Home, està bastant net, però podria estar-ho més. Bueno, de content no estem gens, eh? Moltes brutícies... Un poquillo más o menos igual. Algunas más sucias y otras mejor y otras peor, de todo aquello. Yo creo que sí, que va a estar regular, ¿no, nene? Está bien, está bien. Abans no n'hi havia llaures. No n'hi havia bolses de... No es podia ser brut. No es que no volgués, es que no podies. Hombre, claro, miramos a los años de atrás, ya ves. Pues part de la gent, porque el problema ve de la gent. Si la gent fos una mica más cuidadosa, no embrutaríem tant, no? L'Ajuntament hauria de vigilar-ho més, això. Pues el municipi hauria de posar una persona a netejar. Les caques de gos, sobretot. Sí, el Montrillas. També lo dice, no? Però... Moltes caques de gos. La bèstia no té cap culpa, la persona. Trobo que tan preparat que ho teniu envers a papereres i aquelles bossetes de plàstic que teniu en segons quins puestos, que no sé si ja ho han tret o no, però abans hi era. La gent no sap per què serveix. Que són uns malparits. Mierda pa tot ello. No, multats. Però multa. Multa i treballs socials. Oh, però hi ha un contenedor. La gent no em dona de menjar, no? Han de ser més nets. Han de venir a tirar panyales de bebito, que els regals de Reis, que ja no fan servir, no? No, que va, que va. No. Hay un cero, patatero.